vam dir que anava i aquesta és la foto que jo he triat. He triat aquesta foto perquè aquest estiu amb els meus tiets anava a anar a un lloc amb avió que es diu Kènia. Aquest lloc on és Kènia hagués trobat un munt d'animals. Un dels animals hagués sigut les zebres, com aquesta imatge, i com no els podré veure per el maldit de coronavirus, pues, així els puc veure una miqueta virtualment. Una imatge que he triat, els sentiments que m'aporta. Bueno, primer us diré el que he escrit i després us diré els sentiments que m'aporta, però abans de tot, perquè m'entengueu, us deixaré que mireu bé la foto. L'heu vist? Doncs comencem. A veure, jo he escrit, petita per fora, però grans per dins, però gran per dins. Bueno, jo he escrit això perquè mireu com és la formiga i mireu com és el tronc. El tronc és 3-4 cops més gran que la formiga. I ara us diré els sentiments que m'aporta. A veure, vosaltres què creieu? Jo miro la imatge i a mi m'aporta fortalesa, actitud, positiva, animada, contenta, treballadora, caminadora, bueno, un munt de sentiments positius. Ah, bueno, i ara per últim he posat que això em recorda que si t'esforces pel que vols, al final ho aconsegueixes i et fas més gran. No en el sentit de ser més gran i de créixer, sinó en el sentit de força i de confiança. Hola, avui he escollit aquesta imatge de la platja perquè em transmet tranquil·litat i felicitat. Quan vaig a la platja amb els meus pares i el meu germà, m'agrada molt banyar-me i sobretot també fer castells de sorra. I el que més m'agrada és bussejar.